d'estar ací a Vila-real, una ciutat innovadora per excel·lència. Com bé estàvem comentant, ha ostentat la presidència de la xarxa de ciutats innovadores. De fet, si no recordo mal, encara la té, perquè estan mirant ara de fer el canvi a la ciutat de Gandia. I per tant és una ciutat referent i un marc incomparable per a continuar fomentant la cultura de la innovació. A més, tenim socis importants com és l'Institut Tecnològic de la Ceràmica, en el que estem fent projectes molt interessants que avui van explicar-se, i on també tenim la Càtedra d'Innovació Ceràmica, que la nostra conselleria és un dels patrocinadors i un dels organitzadors de la Setmana de la Ciència que organitzen. Per tant, coneixem molt bé el que és la zona, coneixem molt bé quins són els seus reptes i tot el potencial que tenen, i per tant és un goig estar ací conversant amb l'empresariat de la zona per a sumar-los al carro de l'estratègia d'especialització intel·ligent. Un document tan important per a nosaltres i per a la societat, ja que en ell estem definint la societat del futur, que volem que siga una societat basada en el coneixement, en la ciència i en la innovació. Jo he assumit l'alcaldia en 2011, un any molt difícil perquè veníem de la crisi del 2008 immobiliària. En aquesta ciutat havíem apostat pràcticament tots els sous a la mateixa cistella i la situació va produir, unida a l'especulació urbanística i moltes dificultats de model econòmic, van produir pues, un desastre, no? Un 26% de paro en aquell moment, fa 10 anys. Aquell moment va ser fonamental per a unir-nos tots, vam veure que era imprescindible i que l'Ajuntament podia ser un element i un motor de canvi per a la ciutat, per a diversificar econòmicament, per a millorar el nostre model econòmic, i no vam tindre dubtes des del primer moment. Ja en 2011 demanem al Ministeri el títol de Ciutat de la Ciència i la Innovació, presentem un pla estratègic per a desenvolupar aquests anys i el Ministeri ens otorga el títol de Ciutat de la Ciència i la Innovació en novembre de 2011. A partir d'ahí hem anat treballant en moltíssimes iniciatives, la Càtedra d'Innovació Ceràmica a Ciutat de Vila-real, el dur la Universitat Jaume I a Vila-real en una seu, crear un ecosistema innovador molt brutal, entre els quals un element fonamental ha sigut la Fundació Globalis, no? Una fundació impulsada també per l'Ajuntament de Vila-real, però privada, que aglutina universitat, caixa rural, empreses, associacions, a tot el món, no? Actualment representa tots els alcaldes de la Comunitat Valenciana en matèria d'innovació com a president de la Red Valenciana de Ciutats per la Innovació. Estem en la Red Impulso a nivell nacional també liderant. Tenim en aquests moments molts projectes en marxa molt interessants que s'aniran sabent, però bueno, la realitat és molt clara. Si un agarra un dron i mira el que era Vila-real en ese 2011 des de les altures, la desindustrialització, l'abandono de naus, l'abandono de solars, etcètera, etcètera, que n'hi havia, i el que és avui Vila-real. Anem a urbanitzar prop de 2 milions més de metres quadrats de zona industrial. Bueno, la ciutat va avançant a un ritme molt interessant i ara intentant aprofitar tots els fons europeus que van a vindre, però en intel·ligència de sostenibilitat. Però bueno, jo només li dono un dato interessant, que és el que més m'omple d'orgull. No sol dir-lo massa, ni l'he dit així en la presentació, perquè mentre n'hi hagi un parat en la nostra ciutat no deixaré de lluitar, però Vila-real és ja 3 anys consecutius la ciutat de tota la Comunitat Valenciana amb menys paro, en un 13,7, algo que liderem, ja li dic, per davant de València Capital en tots els recursos que València té. Està a 2 punts de distància de nosaltres, i li dic, a mi no me fa com a alcalde estar content. Mentre n'hi hagi un parat lluitarem, no? Però és evident que jo crec que s'aposta per la innovació, que ara ja és una moda, que ara en aquests moments tot el món l'accepta, tot el món s'ha donat compte que era imprescindible. En aquell temps ja teníem la competitivitat dels Estats Units i de Xina, però evidentment en aquests moments el virus ho ha accelerat tot. I exemples com el nostre, que no és èxit meu ni de l'Ajuntament de Vila-real, és èxit d'una societat civil, d'una ciutat que se va unir a través de la Fundació Globalis i de tot un ecosistema innovador, i gràcies també a la col·laboració fonamental de la Universitat Jaume I vam lograr crear un model d'èxit que jo crec que el que n'hi ha que fer en aquests moments és tornar a reinventar-nos i estar ahí per a construir la nova Vila-real del segle XXI. Òbviament la innovació ha de ser la base per a la competitivitat, per a la diversificació i per al desenvolupament econòmic de tota la província i al final de tot el país. Importantíssim el poder plantejar retos i problemes comuns per intentar buscar solucions comunes, i esta vegada de la mano de Reddit, en la que nos sienten administracions públiques, a empresaris, a catedràtics de la universitat, a expertos
sobre el tema para buscar soluciones comunes entre todos y buscar sinergias para poder avanzar cuanto más rápido mejor. Uno de los retos más importantes, que además nos está ilusionando mucho y que es totalmente innovador, en un sector totalmente tradicional y conservador como ha sido la agricultura, un sector que ha sido puntero aquí en nuestra provincia, que además nos ha dado muchos éxitos y mucha riqueza. Sin embargo, está yendo en unos momentos difíciles y creemos que del lado de la innovación en todos los niveles es como podremos revertir esta situación. Al final, aunque el sector siga creciendo, la agricultura está muriendo de base, o sea, el agricultor está en un momento muy complicado, cada vez hay más campos abandonados y el revertir esa situación pues depende en este caso de la propuesta que estamos haciendo de unir sociedad civil y unir también a las empresas privadas y las cooperativas y los propios agricultores en un objetivo común, y que nos estamos dando una oportunidad para cambiar el modelo de negocio y poder llegar al consumidor final por medio del agricultor, que está haciendo un buen trabajo, pero que es totalmente desconocido de cara al agricultor. Creemos que es algo primordial, innovación social, nos gusta llamarlo, creemos que la innovación y el bienestar de la sociedad deben ir unidos, y en eso estamos haciendo nuestras políticas, ¿no? Estamos dirigiendo hacia una innovación que nos ayuda a mejorar la gestión del día a día de la ciudad y la calidad de vida de los ciudadanos que viven en Onda. Tenemos desde lo que es formación a un nivel muy básico en las escuelas, en los institutos, donde vamos impartiendo durante el año una serie de clases, pero también prácticas, para inculcar entre los más jóvenes el espíritu innovador y despertar esa curiosidad por ir hacia adelante. Aparte de lo que es el tema de la financiación, somos una fundación que ayudamos a las pymes, ayudamos a cualquiera que tenga una idea a conseguir financiación, a conseguir apoyo, a veces técnico, a veces de gestión, para poder desarrollar su idea. Por otra parte, somos el único punto de información de innovación que hay, de PDI, que hay en la provincia de Castellón. Como saben, es un servicio que concede el Ministerio de Innovación y que vamos, hoy por hoy somos el único que estamos dando este servicio aquí en la provincia. Hoy en día se está hablando de grans reptes que té que passar, com és la transició energètica i també la transició digital, precisament un aspecte que avui anem a debatir en aquests desajunts. Anem avançant, no és la part òptima de preparació, però anem avançant prou cap ahí. Com deia, un sector que sempre s'ha caracteritzat per ser molt vanguardista. En la dècada de passar, el sector va saber evolucionar tecnològicament en tot el que era la impressió digital, i això ens ha posicionat en aquest camp com ser els líders, no? Pegar aquest pas tan avançat. Això implica caminar i obliga també a entrar en una digitalització de tot el procés, o sigui que la mateixa tecnologia t'està demanant passos més avançats. La segona qüestió és l'energètica, i això és més complicat, no és fàcil. No és fàcil perquè estem molt dependents de lo que és una tecnologia que és el gas, i aquest gas, com sabem, l'importem, no som productors energètics. Llavors, ahir estem encara en un pas en el que és la investigació, encara no hem avançat el suficient per obtenir energies que podem dir alternatives, però bé, estem investigant en aquesta línia. Estem molt sensibilitzats en el que és la innovació en el futbol, perquè entenem que tenim que l'esport i el futbol és un xoc, no? I el xoc té una part de sort sempre, no? I aquesta part de sort hi ha que minimitzar-la, no? Com se minimitza aquest factor, no? Pues tenint dades, buscant alternatives per a innovar, sobretot per a adelantar-te al que va ocurrir en el futbol, què pot fer un jugador quan el fitxes, veure quin rendiment va fer i tindre-ho abans de fitxar-lo. No? Després hi ha moltes més coses, no? En els estadis, no? Com podem innovar en els estadis perquè siguin molt millor a nivell mediambiental. No? La xespa, també, que necessita uns grans recursos hídrics, no? També.
tot això, els clubs de futbol tenen molt que innovar i en això, pues bueno, sí que per molt xicotet que sigui un club, sempre té que mirar com poden millorar, no? I en aquest sentit, en el Castelló, per exemple, estem fent-ho.